Jo, abans que res, primer de tot us vull donar a felicitar a l'equip que acabeu de fer les eleccions, Degà i tot l'equip, per l'esforç que implica assolir 3 anys més el rotllo aquest de dirigir una facultat. Per tant, moltes gràcies en nom de l'equip de govern i espero que, com fins ara, les relacions ens permetin avançar i, sobretot, ens permetin consolidar les coses que heu començat i que jo suposo que, si us heu presentat, voleu continuar treballant amb les mateixes línies. Jo seré molt breu perquè, desgraciadament, per raons que no estaven programades, perquè vau programar tenint en compte la meva agenda, i per això vaig dir vinc i vinc, haig de marxar. Tinc un tren dintre d'una estona perquè tenim crue i ens han fet la crue, a més, a Càceres. O sigui que arribar a Càceres és una odissea en l'espacio, tens que anar a Madrid, ens posen un autocar, jo dic que cantarem conductor, conductor, acelera els rectors a l'autocar, però bueno, llavors me n'haig d'anar. Però sí que volia, com a mínim, saludar-vos en aquest començament de curs i dir-vos que tenim una situació complicada, que és la situació, sense cap dubte, política que tenim en el nostre país, que ens està dificultant, pues, que a dia d'avui encara no sabem quin pressupost tindrem en el 2018 i que bueno, tenim moltes dificultats en aquest sentit per conèixer quines són les línies de treball. Però sí que dins d'aquest món complicat que tenim, tenim una esperança i és una esperança que hi ha hagut un canvi en la Secretaria d'Universitats que realment és un canvi que és com la nit i el dia. Vam tenir, per exemple, Consell Interuniversitari Català el divendres i el discurs que ens fa el nou secretari general es nota claríssimament que té cultura universitària, que sap el que és la universitat, és una persona que va ser rector de la Rovira i Virgili. A part de ser rector, ell de procedència i la seva línia de recerca era investigació, era enginyeries, va deixar aquesta línia i després de ser rector s'ha dedicat fonamentalment a l'estudi del finançament de les universitats, de l'autonomia universitària, per tant, coneixedor del que són les taxes arreu del món, però molt concretament a Europa. Va ser el representant dels rectors catalans amb l'Associació Mundial Europea, perdó, de rectors i, per tant, ha seguit molt de prop tota l'evolució de les polítiques universitàries. Entén, té criteri, té propostes, amb algunes coincidirem i amb nosaltres no coincidirem tant, però la reunió de l'altre dia va ser molt esperançadora. Per exemple, i no m'estendré ara a explicar-la, però qüestions com: sabeu que en el 2016 ens van pujar a tots els funcionaris un 1%, en el 2017 també un 1%, aquest any ens toca un 1,9% i aquest 1,9% també s'haurà de mantenir en el 2019. Per tant, nosaltres ara estem cobrant l'1 més 1 i ara sumarem l'1,9%. No? Doncs tots aquests diners no s'han consolidat mai. O sigui, l'únic que ens feia la Generalitat era ens el donava l'any corrent, però l'any següent ens l'empassàvem, perquè el pressupost no augmentava amb aquest 1%. No? L'autònoma això implicava un 1,8%, l'1%. No? L'1,9 implica 3 i pico milions. No? Per tant, tots aquests diners l'hem tingut que anar acumulant. La primera notícia que ens posa sobre la taula és que ell ja ha presentat a Economia els 42 milions que impliquen per les universitats aquests augments per al 2019
i que perquè es consolidin en presència de la consellera, va estar la reunió i la consellera va dir que sí, que aquestes eren les seves propostes. I a continuació ens diu, pels estudiants, que també és important i ha sigut una reivindicació, crec que d'aquesta universitat obertament, és que la segona partida que ha demanat és el 30% de disminució de taxes que va aprovar el Parlament. Per tant, té voluntat explícita de disminuir aquest 30% i tornar els estudiants a que el cost de la matrícula es situï en el 15% dels costos reals, que avui està al 25% dels costos reals, que és el que vol dir el que està plantejant la OCDE, independentment d'aquells països que ho fan gratuït, que es fan tot gratuït, que això és una altra possibilitat d'avançar, però ell ja es col·loca amb aquesta perspectiva, almenys el 30% que va aprovar el Parlament. Això vol dir que ell ha demanat un diner suplementari, això implica 60 milions per a les universitats, per tant, si li donen 30, el que faran, i els hi pensa negociar-ho amb els estudiants, no el dedicarà, si li donen 60, és igual, no ho dedicarà tot a disminució de taxes, sinó que serà disminució progressiva, perquè ell farà el 50% el dedicarà a disminució de taxes i l'altre 50% a arreglar les plantilles universitàries, de pas i de professors d'universitat, perquè l'envelliment de les plantilles no es pot suportar. Per tant, jo crec que és va explicar moltes altres coses importants, amb recerca també. En recerca se'ns diu que això ha sigut una reivindicació clara de les universitats i a més l'autònoma ha preparat i li va entregar directament també al nou director general, que com sabeu és un professor de l'autònoma de recerca, el Gómez Pallarès, li va entregar el document amb totes les dades del que significava la producció científica del que hi ha a Catalunya de les universitats en confrontació amb els centres cerca. Això demostra que les universitats produeixen el 75% de la producció científica que es fa a Catalunya i el 25% el produeixen els centres cerca, els 40 centres cerca que hi ha. Per tant, la distribució es farà 75 a 25. Per tant, hi ha un canvi de política, quan abans eren 60-65% centres cerca i l'altre per les universitats. O sigui que jo crec que vam sentir una música que ens va agradar. Per tant, jo espero que això no quedi en paraules. Insisteixo, la mateixa consellera estava present. La consellera, per lo que estem veient, es reuneixen pràcticament cada setmana o cada 15 dies amb el secretari d'universitats, per tant, estan intentant que tingui un pes fonamental amb aquella conselleria la universitat. Veurem, o sigui, això són paraules, però la filosofia és diferent. I per tant, jo crec que ens hem de congratular d'aquest aspecte i ja li vam dir a la consellera que els rectors en bloc estàvem disposats anar amb els nostres companys, diguéssim, tant estudiants com professors com a pas, a la Conselleria d'Economia a demanar que tenim dret a que es tingui en compte els pressupostos de les universitats i que es tinguin en compte la disminució de taxes, perquè necessitaran reforç, perquè no tots en el govern coincideixen amb la disminució de taxes, per exemple. Per tant, tindrem que fer un esforç, però ja els hi vam dir que el faríem no passant per sobre de la conselleria, en aquest cas de la Secretaria d'Universitats, sinó com a suport a les polítiques que ens estaven plantejant. Per tant, aquest és un tema que jo em sembla que és important, que almenys ens fa tenir unes certes esperances, però allò que es diu fins que no ho toquis, atents, d'acord? Però bueno, per tant, aquest és un tema que és prioritari. En aquesta priorització nosaltres col·laborarem, treballarem i veurem com en aquest sentit, perquè també plantejava
ens va plantejar que això és un problema que tenim aquí, tant de personal com d'edificis, que també se'ns donaria poc, va dir que no tenia masses diners, per algunes coses per infraestructures, almenys per poder tapar goteres. Dic en broma perquè aquí és una facultat que està afectada. Ja sabeu que la nostra sensibilitat cap a aquesta facultat en aquest sentit hi és. El que tot és molt lent, i en professorat sabeu que estem traient lectors, en traurem més, perquè en principi aquest any, si tot va bé, ens en donaran 30-32, ens han donat els primers 15, i això ens permetrà també augmentar. Però ja sabeu que el dels lectors és lent, perquè trigues 2 anys abans no el contractes. Això també estem lluitant perquè es canvi aquesta burocràcia. Paral·lelament amb això, amb la situació política, sí que vull remarcar que la situació es presenta complicada. I com es presenta complicada, demano fermament a tots els membres d'aquesta comunitat que entenguem que la universitat és un espai de diàleg. És un espai on totes les ideologies, totes les opinions hi tenen cabuda. I és en aquest espai on hem d'establir el debat, però no l'agressió. I quan dic agressió no em refereixo a física, sinó a l'agressió verbal i a vegades l'agressió de d'altres tipus. Sabeu que a l'Autònoma, i concretament al Consell de Govern i a l'equip, ens han portat als tribunals dient-nos que nosaltres no respectem la llibertat d'expressió. Vull dir fermament a tot arreu que us demano, per favor, que aquest sigui un lema d'aquesta universitat com ha sigut sempre: la llibertat d'expressió i la llibertat en tots els sentits. Per tant, estudiants, professors, siguem respectuosos amb les ideologies diferents a les nostres. Siguem respectuosos amb les formes i amb tenir en compte el respecte a tots i totes les opinions i de tots i totes les persones que tinguin la seva pròpia opinió. Ningú té la raó absoluta i totes les posicions són vàlides i, per tant, jo us demano que fem un esforç per respectar-ho i discutir. I, a més, jo crec que us demano també a l'equip que promogueu debats polítics. Clar que sí. I que en aquests debats polítics hi càpiguin les diferents postures i es discuteixin les diferents posicions. No és fàcil, perquè està tot molt tensionat, però crec que és la nostra missió i és així com hem de treballar. I per últim, dius que en aquest curs acadèmic tenim un plantejament de treballar amb el pla estratègic de l'Autònoma per 2025, hem dit 2030, però amb lo ràpid que va tot, no arribarem ni al 25, al 23, a lo millor, perquè tot evoluciona molt ràpid. És molt important que participem tots i totes, que diguem la nostra opinió, estem fent, intentant que sigui un pla molt participatiu, que a més, dins del món dels vostres ensenyaments, hi ha moltes coses a fer noves, innovadores, i per tant, jo crec que el futur es basa en l'educació. El paper que heu de jugar a una escola i una facultat com aquesta per la formació a les escoles o per la formació també a tots els nivells de l'ensenyament és fonamental que treguem ciutadans, però a més ciutadans que han de ser la base de la formació futura dels altres ciutadans. I per tant, els vostres ensenyaments, a tots en l'Autònoma, però en aquest cas molt particularment els vostres, han d'estar i han de ser molt innovadors perquè tinguem la capacitat, i molt flexibles, perquè tinguem la capacitat de formar a persones que després entenguin l'evolució social, entenguin l'evolució tecnològica, entenguin l'evolució econòmica, mediambiental, etc., que faciliti que després els ensenyaments que exerceixin en el futur
amb els alumnes siguin realment adaptats al que la societat necessita i als reptes socials que tenim. Reptes que avui sabeu, per exemple, que el dilluns teníem la rebuda de 18 nois i noies procedents del Líban, però majoritàriament són siris, que s'incorporen als estudis a les universitats catalanes, a part de sirians, que en tenim 35, a l'autònoma visquent, i que, per tant, aquest és un tema que haurem de contínuament assumir, que és tot el problema de la migració, també els problemes de l'envelliment, els problemes que tenim amb la pobresa. Catalunya, desgraciadament, és la comunitat amb un nivell de pobresa més alt, fonamentalment perquè tot el cost de la vida és molt més alt, per tant, el nivell de pobresa cau amb més cruesa, i per tant, tots aquests problemes els hem d'assumir com universitaris i els hem d'intentar ajudar, treballar com a reptes i treballar per ajudar a la seva solució. Sense més, us desitjo un bon curs acadèmic. Us deixo amb el Màrius, que com a membre de l'equip després tancarà l'acte, i sí que jo ara dono la paraula al degà, m'he adelantat perquè tenia que marxar, però dono la paraula al degà perquè ens llegeixi i jo pugui escoltar-lo encara abans d'anar-me. Moltes gràcies, benvinguda rectora, benvingut vicerector. Jo comparteixo les il·lusions de que les promeses d'una nova orientació universitària puguin tenir en la pràctica alguna concreció, i posarem veles, encara que no creiem molt en les veles, però posarem veles perquè es compleixen, perquè de promeses tenim moltes i molt continuades, no? Però bé, bueno, mantenint l'esperança. Gràcies també per l'agraïment al nou equip de Ganal. Ahir es va tancar el procés i es va enviar la proposta definitiva després del procés de reclamacions, i cal dir que d'alguna manera l'actual equip, que va sortir majoritàriament, va presentar un programa que tenia en compte la nostra història, els nostres compromisos en el pla estratègic i també la participació de la comunitat. Vam fer diverses presentacions i es va enriquir aquest programa. I en aquest programa, bàsicament ressaltaven tres aspectes que són significatius. Tothom ja els ha sentit, però és bo que també els senti la rectora. Uno era, un objectiu principal, el focus és millorar la qualitat de la nostra formació. I aquest objectiu, que creiem que és la búsqueda de l'excel·lència en l'àmbit formatiu, implica el professorat, amb l'actualització permanent, amb la major coordinació, implica l'alumnat, parlem de millorar els nivells d'exigència, d'introduir nous mecanismes d'avaluació, de reforçar la tutoria, i implica el personal d'administració i serveis, que fa conjuntament amb el professor i el PAS de suport a moltes de les tasques. Això era una línia important. Una altra línia important és enriquir l'entorn del programa formatiu, i això significa millorar les instal·lacions i sobretot incorporar al programa formatiu, bueno, moltes activitats socials, culturals, que d'alguna manera puguin reforçar el que és no estrictament formació acadèmica i tècnica, però sí que és formació universitària, personal i professional. I una tercera línia era impulsar d'alguna manera més encara el nostre compromís intern en la universitat i en la societat, que això significa reforçar la xarxa de centres de pràctiques, participar en les dinàmiques educatives del país, etc. Clar, tirar endavant aquest programa consensuat en les nostres línies estratègiques exigeix, jo diria, compromisos interns i externs. Els compromisos interns ja els contem, i aquí sí que demanem aquest compromís extern que hem tingut. Jo he de dir, i he de dir públicament, que sempre la rectora
en el període del seu mandat, sempre s'ha implicat quan hem tingut problemes. Sempre he intentat buscar una resposta, però a vegades aquesta resposta, quan l'ha traslladat a l'òrgan corresponent, han tardat, i a vegades no sempre han arribat. Però jo remarco sempre el seu compromís per resoldre problemes, i a vegades no sempre hem lograt en el temps útil lo suficient. Parlaven de les pluges, però de fet jo crec que hem après una mica de natació després d'aquesta nit, perquè hem tenint algunes goteres, i això és així. De totes maneres, jo insisteixo, hi ha una bona voluntat. Jo crec que hem d'aprofundir en el que se va iniciar, que era aquest programa de reforçar aspectes de la facultat en infraestructures, en consolidació del professorat. Jo crec que això segueix sent necessari, però també és necessari retomar els problemes. I tenim dos problemes que, sense la complicitat també del rectorat, no avançarem. Un és el programa que té a veure amb el màster de secundària. La formació de professorat de secundària, que té un disseny que tothom coneix, s'està tambaleant. S'està tambaleant per què? Perquè s'està contratant professorat de secundària sense el màster, perquè tenim problemes amb els centres de pràctiques que es neguen a tenir els nostres alumnes, perquè es vol canviar la modalitat en vez de presencial, semipresencial, i perquè se mezclen, per raons econòmiques, bàsicament, especialitats. Jo tinc vinculació directa, com altres membres de l'equip, con el vicerrector Ros, però jo crec que més enllà d'això ha d'haver una aposta de les universitats públiques per tot el tema del màster de secundària. No? I un segon problema que tenim és el tema de la formació continuada. No, és que justament com me'n vaig, estic d'una cosa del que has... No, si acabo ja. No, era perquè contestés una cosa que va passar l'altre dia al CIC respecte d'una protesta meva de coses que has dit. Per tant, aquí tenim els problemes tradicionals, el màster de secundària, i la formació contínua és molt estratègica perquè nosaltres actualitzem a molts professionals. No? I contínuament, més que buscar, que és el que busquem solucions, el que tenim és contínuament problemes. Problemes amb convenis, problemes amb màsters propis, i de fet, a petició de la Comissió d'Economia del Consell Social, dos d'aquests màsters propis els passen a màsters oficials, però vull dir que són els dos elements nous que hem d'afegir al conjunt de problemes que tenim. I en aquest sentit, reiterem el nostre agraïment per el suport que pugui fer el rectorat, esperem i desitgem que es mantingui la col·laboració, que s'intensifique, i que jo crec que al final la universitat és de tots, i entre tots hem de construir universitat, i hem de construir també facultat, i hem de construir educació. I dit això, que tingui un bon viatge, i que en Extremadura el pernil és el bo. Intentarem. De jabugo. No, només era perquè va haver-hi justament al Consell Interuniversitari de Vendres, jo vaig protestar, va sortir el tema, creen una comissió ara per treballar sobre el màster, el problema que es planteja també gent que està fent el màster de forma sense pràctiques, o sigui, a través d'online, però amb universitats que tenen molt que desitjar, etc. Es va plantejar, van a crear, i llavors jo vaig protestar explícitament de com es permetien dir que és obligatori i després entrar gent. Van dir que només s'havia fet en matemàtiques, i no és veritat, ja li vaig dir jo i li vaig dir, llavors, però vull dir, ho dic perquè és el que li estava dient al Màrius perquè us ho digués. No. Bueno, pues, moltes gràcies. Adéu, vinga. Bon any. Bé, a continuació, i com cada any, doncs tindrem una xerrada, una conferència inaugural, que una mica ens ha d'ajudar, no?, a encarar aquest nou curs, perquè d'alguna manera com a comunitat, com a col·lectiu, com a facultat, seguim avançant i
i ho fem també reflexionant sobre alguns dels problemes educatius que estan en aquests moments presents a la societat i que també ens afecten a nosaltres i també en la formació que estem fent en aquesta facultat. I en aquest cas jo estic molt satisfet que l'Esther Bonal hagi accedit a fer aquesta conferència inaugural. Estic molt content no només perquè és del meu àmbit, l'àmbit de la música, sinó perquè penso que més enllà de la seva formació musical, que ara us detallaré una mica, té tota una trajectòria i una visió educativa i socioeducativa molt àmplia que crec que connecta tant amb les formacions de mestres com també amb educació social i pedagogia, que són els quatre graus que tenim aquí a la facultat. Pels qui no la conegueu, us faig una petita presentació. Ella prové de família de músics i ja té formació musical des de molt petita i s'hi ha dedicat fins al punt de dirigir doncs, una escola de música i d'estar en aquests moments al Departament de Pedagogia de l'ESMUC, de fet des de fa ja bastants anys. Però més enllà d'això, ella va passar per secundària, pels instituts, i concretament per un institut del Raval, el Miquel Taradell. Miquel Taradell. I jo crec que arran d'això, si no em contradius, li va sortir aquesta idea o aquesta inquietud de fer algun projecte, no?, que realment pogués anar a treballar en les problemàtiques d'aquest context, d'aquest barri, i llavors va impulsar un centre, és cofundadora d'un centre que és Xamfrà, no?, Centre de Música i Escena, que es dedica a la inclusió social i que està situat també al Raval. I des de fa uns anys n'és la directora. Aquest centre té un llarg recorregut i, a part de tenir llarg recorregut, també té un llarg reguitzell de premis que li han donat, no?, l'Educació Ciutat de Barcelona el 2006, del Ministeri d'Educació, Premi de les Activitats Educatives no Universitàries del 2013, el Premi Francesc Candel a la Fundació Carull del 2014, el Premi Marta Mata Roda Sensat 2014, etcètera, etcètera. I això és perquè és un centre que té un plantejament, des del meu punt de vista, molt interessant i que realment està obtenint molt bons resultats. Lligat amb això, el 2013 també va començar un altre projecte que es diu el Taller de Música i que és una empresa social de recursos didàctics musicals que ha de venir a donar una mica de suport també a Xamfrà. Ella, a més d'aquesta trajectòria, doncs continua lligada amb el món coral, continua fent classes, diria, coral, no està portant fins corals. Fins al juny, m'acaba de deixar. Acaba de deixar el curs. I ha publicat nombrosos capítols de llibre, articles... Nombrosos no. Llibres. Bueno, uns quants, perquè avui començava a recollir i Déu-n'hi-do, perquè fa anys que està escrivint. A part d'això té trajectòria fent xerrades per aquí i per allà, que creiem que Déu-n'hi-do com l'ocupen, i també participant en diferents postgraus i màsters. No m'allargo més perquè crec que és més interessant que l'escoltem a ella, però sí reiterar doncs, l'agraïment que pugui estar aquí, que ens faci aquesta xerrada que segur que serà molt, molt profitosa, i també aprofito per fer un agraïment a la col·laboració que tindrem de la professora Julia Getino en un determinat moment. Avui faré una cosa una mica rara, que és llegir, perquè m'imposeu molt. Normalment no llegeixo, perquè no m'agrada. Sí que m'agrada llegir, Però vull dir que no m'agrada llegir quan faig xerrades. No, només afegir i agrair-li molt. Jo vull agrair molt a l'Albert, tot i que va ser una proposta trampa, al convidar-me a fer aquesta xerrada, per això que us deia, perquè m'imposa, però també, i només afegir el que ell comentava, que des de fa, aquest és el segon any, estem també en un projecte que es diu Educarts, que és un projecte que ha liderat Pla de Barris a Barcelona i que té a veure amb l'ús de la música, del teatre i la dansa per contribuir a la... No sé, a mi em costa dir la millora educativa, però
per contribuir a acompanyar una mica millor els nens i nenes a la zona nord, de Ciutat Meridiana, de Torre Baró i de Vallbona, i en eso estamos. Vam començar amb les quatre escoles públiques, aquest any també entrem a la concertada i a l'institut. I si vinc d'aquí 2 o 3 anys ja us explicaré què ha passat. De moment estem en ello. Bé, he titulat la xerrada "L'educació, eina per una vida vivible". I voldria començar aquesta conferència agraint a la Facultat d'Educació i a l'Albert l'haver-me convidat a fer-la. Deixeu-me dir-vos també que crec que no és freqüent que una universitat o una de les seves facultats convidi una persona de fora d'aquest àmbit de l'universitari a fer una conferència inaugural d'un curs acadèmic. Jo, ja ho veureu, no sóc gaire acadèmica. Em va semblar una proposta agosarada de la que espero de tot cor que no us en penediu. El meu pas per la universitat va ser en qualitat d'estudiant, i d'això fa una colla d'anys. Més endavant l'he visitada esporàdicament, convidada per algun bon amic o amiga, concretament aquí a l'Autònoma, per parlar de l'ús de la música i les arts escèniques com a eines socioeducatives, que ha estat i és l'eix de la meva feina. És cert que des de fa uns anys formo part del Departament de Pedagogia de l'ESMUC, però la cultura universitària, i a la xerrada d'abans ha quedat ben clar, és tot un altre món. Em fa un gran respecte parlar d'educació en aquesta casa, que és l'escola on es formen futures educadores i futurs educadors, perquè la meva trobada amb la reflexió educativa ha estat, en certa manera, post-experiencial i viu immersa en un dubte constant. Vaig endinsar-me en el món educatiu d'una manera molt artesanal i vivencial, i no ha estat fins després d'uns quants anys i de molts assajos i sobretot molts errors que no he anat veient el bosc entre els arbres, descobrint lectures de pedagogia, sociologia, filosofia, que he connectat amb les meves vivències i que he compartit en converses amb la família, amb amistats, amb companys i companyes de feina. Aquest camí crec que m'ha ajudat a tenir una mirada atenta, abocant a Josep Maria Esquirol, i anar-me fent amb un marc que podríem qualificar de semiteòric, que sempre és canviant en funció de la pràctica i de l'experiència continuades, i que, sens dubte, m'alimenta i m'ajuda a seguir fent la feina. També vull dedicar un profund agraïment a pensadors i pensadores que m'inspiren, començant pel títol d'aquesta conferència, que està mangat, de la Marina Garcés, i per alguna de les reflexions que miraré de compartir amb vosaltres al llarg de la mateixa. M'ajuden a recordar cada dia que la feina que fem té sentit. I finalment l'agraïment més gran és a tots els infants, els joves i les famílies i els companys i companyes amb qui he compartit i comparteixo aquesta aventura que es diu educar. Entrem, doncs, en matèria. Per mirar-nos l'educació com una eina per una vida vivible, hauríem de compartir d'entrada què entenem per una vida vivible. Aquest terme, que l'hem enllevat de textos a la Marina Garcés, m'ha permès abocar i constel·lar un univers de mirades d'altres pensadors i pensadores que han esdevingut referents molt importants per mi. La vida vivible em connecta amb el bé comú de Christian Felber, amb la resistència íntima de Josep Maria Esquirol, amb l'elogi del dubte de la Victòria Camps i amb l'aristeia grega, la que ens recorda Pedro Laya en el seu poètic Grecia en el aire, aquella aristeia que era el resultat d'un bon acompanyament per part de la paideia i que esdevenia en un compromís individual de cada un de nosaltres vers el bé comú. Com reflexiona Emilio Lladó en diversos dels seus textos, les quatre paraules que defineixen els elements primers de la vida en la natura són aigua, aire, terra i foc. I les quatre que haurien de definir o que defineixen els elements ideals de la cultura són el bé, la veritat, la justícia i la bellesa. I només són les nostres mirades, les nostres actituds i, sobretot, les nostres accions les que ens poden acostar o allunyar d'aquests elements ideals que haurien de dibuixar l'horitzó de qualsevol cultura i de qualsevol educació. La vida de la humanitat serà més vivible en la mesura que ens hi acostem. Ara bé, quines són les paraules que defineixen els elements de la nostra cultura neoliberal i capitalista? Us en diré algunes i ho faré cantant. Per valdre'm una vegada més de la música com a eina cultural i socioeducativa, i l'adaptació que escoltareu la vam fer amb els nois i noies de Xamfrà, la vaig escriure jo, però la vam cantar tots junts, en un espectacle de creació col·lectiva que es va dir Temps de Sorra, que vam estrenar el juny passat a la Sala Bars del Paral·lel de Barcelona,
I per fer-ho com tu, amb la guitarra de la Júlia, que m'ajudarà. Havien de venir dues noies de xamfrà a cantar, però una s'examinava avui de conduir i l'altra li ha agafat un telele de venir soleta. I aleshores ho faria. Jo estic molt foto de dreu. O sigui que si hi ha algun tros que no canto, el recito. I em quedo tan ample. Som-hi, Julià? Aquest és el treball que vam fer per resumir amb els nens i nenes i els joves de xamfrà quins són els valors de la nostra societat. I diu així. Vamos allà. Entre les meves coses preferides vull una casa amb jardí i amb piscina. Vull un gran iot per poder navegar i que el cuiner es digui Ferran Adrià. Si tu en tens tres, jo segur en tindré quatre. Sempre hi haurà un altre rècord a batre, que l'important és créixer i l'ambició és el camí que fa tot campió. Seré el magnat del cultant de la terra i no hi fa res si esclata alguna guerra. Morts i explotats són danys col·laterals. L'important és controlar els capitals. Especula, sigues hàbil, tot es pot comprar. No en tinguis cap dubte, sempre hi ha un corrupte polític o capellà. Per si dels meus cuida les aparences, deixa de banda principis, creences, que són les màximes dels perdedors. I tu i jo som hàbils depredadors. L'important és aconseguir la meta que justifica mitjans i estratègies. Si la mirada és en els resultats, l'èxit seran diners acabassats. Desconfiança és la millor aliada. Si vols tenir la gent ben enganyada, sembra discòrdia en fòrums i debats i manipula les comunitats. Si les trampes et serveixen pel teu objectiu, no et sentis culpable, burro són els altres i tu sigues el més viu. Així doncs, ens trobem que són altres les paraules que descriuen la cultura imperant. Paraules com egoisme, individualisme, competitivitat, supèrbia, especulació, corrupció, hipocresia, desconfiança, discòrdia, manipulació, mentida. I fa tant de temps que sabem que no anem bé. I fa tant temps que els compromisos són paper mullat. I fa tant temps que, com ens adverteix Pedro Laya, que les monarquies han esdevingut tiranies, a vegades amb pell de xai i guà de seda. Les noves aristocràcies són oligarquies i les nostres democràcies, que ja eren la versió defectuosa de la politeia grega, han esdevingut els feudes d'uns pocs dels meus vius, com diu aquesta cançó, que han fet del neoliberalisme la gran farsa per conquerir la política. Una política sotmesa al poder econòmic d'una minoria, i subsidiada de manera absolutament encoberta per una majoria, que va endinsant-se a poc a poc en un món on la vida es fa cada vegada menys vivible. Es fa menys vivible perquè allò que ens humanitza, allò que en l'imaginari col·lectiu conformava la dignitat humana, el compliment d'aquells drets que ens havien fet la il·lusió d'acordar entre totes i tots, es deteriora dia rere dia i esdevé una dramàtica paròdia de la humanitat, que a poc a poc es va desintegrant darrere els prefixos que la fan desaparèixer. Indes. La deshumanització ens afecta a totes i a tots.
ens permet conviure amb l'horror dels qui pateixen, perquè el nostre pensament, la nostra consciència, no poden gestionar el que sabem que passa cada dia. No podem pair tant de dolor, tanta violència, tant abús, i fent pell morta, que és el preludi de la mort d'allò que ens fa humans, que ens singularitza com a espècie, allò que és realment el patrimoni immaterial de la humanitat, la condició humana. I quan hi pensem, ens fa sentir tan malament que ens argumentem a nosaltres mateixos, no hi ha res a fer. No? Això us ho faré cantar a vosaltres. M'haureu de dir, no hi ha res a fer. A veure com ho dieu. No hi ha res a fer. I feu. A veure. Som-hi, Julia. Vamos allà. Ara heu de cantar al final de la cançó. És molt curta, no patiu. Quan vam treballar a Temps de Sorra amb els nois i noies de Xamfrà l'any passat, el grup de teatre de joves van decidir que ells volien imaginar un món que s'havia autodestruït. Que havien fet les coses tan malament la humanitat que havia vingut una tempesta de sorra i s'havia endut tot el món com el coneixíem. I aquest va ser el panorama. L'estètica era Mad Max, total, i els diàlegs i tot va partir de les seves improvisacions. I aleshores per això van fer servir les meves coses preferides, com per dir, aquests eren els valors del nostre món, i l'actitud que ens va portar que el món desaparegués, tal com el coneixíem, és aquesta que us cantem ara, que és una adaptació de Lazy Song del Bruno Mars. Nosaltres la vam fer un trosset en anglès i després en català, i en lloc de xiular, allò que xiulen els micos, no sé si heu vist el vídeo, però és bastant divertida aquesta cançó. Bruno Mars és un músic extraordinari. I es posen a xiular i aleshores jo els hi vaig colar la Margarideta Llevet de Matí i unes quantes dites sobre la mandra en els petits. I aleshores així barregem grans i petits i, bueno, és una mica escola rural sense ser-ho. Perquè és el Raval. Som-hi. Vamos allà. Diu, avui he decidit no moure'm del llit. Em quedaré a veure el partit. Jo passo del que passi fora, motivar-se ja no mola. El que és guai és veure les sèries de Netflix. Jo no vull saber res més del que els hi passa als altres. Jo vull estar bé, de res no sóc responsable. De tantes mancances n'estic tip. No vull saber res més, no vull males notícies sobre refugiats, sobre atacs terroristes. Jo visc connectat al meu WhatsApp. No sigueu tan xapes, tan plastes, això no s'aguanta. No en tinc la culpa si a mi no m'ha tocat. Sé dels que han estat desnonats. Si he tingut sort, ves què hi vols fer? Jo a casa meva estic molt bé, així que els altres s'espavilin i passi-ho bé. No hi ha res a... Oh, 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 oh. No hi ha res a fer. No hi ha res a fer. Oh, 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 oh. No hi ha res a fer. Molt bé. Molt bé, bon coro. Som molt bona coral. Si, com deia el doctor Ferrer, un dels molts herois que va morir en un foc creuat durant la guerra dels Hutus i els Tutsis, s'ha de treballar com si servís per alguna cosa, des de l'educació no podem, de cap manera, deixar d'intentar-ho. Aquests dies hi ha hagut els Special Olympics d'Andorra la Vella i el seu lema m'ha semblat una lliçó magistral. L'important és intentar-ho. Doncs bé, com deia l'enyorat Juan Carlos Tedesco, les persones que fem educació al segle XXI hem de ser activistes. I les escoles, els instituts i les universitats hem de fer contracultura. Hem de ser contraculturals. Perquè en una cultura dominada per les paraules abans dites, l'educació ha de promoure el contrari, enfront de l'egoisme, la generositat i la solidaritat, enfront del jo a nosaltres, enfront de l'individualisme al bé comú, enfront de la violència al diàleg, enfront de la desconfiança, la confiança i enfront de la mentida, la veritat. Cal treballar de valent, cal educar des del que som i des del que fem.
amb totes les nostres contradiccions i amb tots els nostres defectes, assumint el mar de dubtes i preguntes que se'ns plantegen cada dia, sabent-nos immersos en una realitat líquida, canviant, però en la que hem de ser capaços de sostenir aquells valors que reconeixem com a profundament humans, recollits en la bona literatura, com ens recorda Nucho Ordine, i també en els textos de moltes constitucions democràtiques. Textos que no es poden quedar presos en un paper, que s'han de traduir en accions i actituds i compromisos de cadascú de nosaltres, individual i col·lectivament. Cal un retrobament amb la idea de la paideia grega, que és l'educació com a acompanyament al llarg de la vida, que té cura del creixement individual de cadascú, amb uns valors del bé comú compartits, la responsabilitat dels quals és col·lectiva, la ja citada Aristeia. Aquest acompanyament el fem a la nostra societat, persones diferents a cada etapa vital. I, altra vegada, com ens advertia el mestre Tedesco, la tasca de l'educació al segle XXI hauria de ser acompanyar l'altra persona a fer-se un projecte de vida. Un projecte que desenvolupi una mirada o que posi la mirada en les quatre paraules que dibuixen aquell horitzó del que parlava Emilio Lladó. El que mai s'arriba, però que si la humanitat se'l mirés atentament, i la humanitat som totes les persones, som tots i totes, el nostre món podria ser la llar d'una vida vivible, proveïda de les eines necessàries per preveure i fer front als conflictes, que això sí que és patrimoni de la humanitat, però que es poden gestionar a través de les actituds i accions apreses des de, amb i a través de l'educació. I si, com diu Philippe Merrier, la pedagogia té el deure de resistir, ens cal avui fer un esforç col·lectiu per reimaginar-la, perquè el que hi ha en joc és la dignitat de la nostra pròpia humanitat, el llindar de la qual, dia rere dia, va sent menys vivible. Caldrà reimaginar-la per posar la mirada en la necessitat de despertar actituds i accions individuals i col·lectives de cura mútua, de comunicació assertiva, amb l'honestedat com a taló de fons. La construcció de societats de persones compromeses, generoses, confiades i respectuoses, amb projectes de vida individuals capaços de realitzar-se amb interacció constant amb els projectes col·lectius, hauria de ser, segons la nostra manera de veure, camí i fita de l'educació del segle XXI. Així doncs, fent servir una expressió ben nostra, se'ns ha girat feina. Si el bé, la veritat, la justícia i la bellesa no estan a la base de tota tasca educativa, la resta d'aprenentatges, els coneixements, les competències, corren el risc, massa vegades fet realitat, que l'ús que en fem no posi la mirada en el bé comú, o fins i tot que el perjudiqui, en el benefici, o bé individual, o bé d'un petit grup. Més enllà, doncs, d'aprenentatges tècnics i especialitzats que sabem necessaris i que estan en constant innovació, com deia la rectora, pel que fa als seus procediments, continguts, estratègies, instruments d'avaluació, és urgent i necessària una mirada ètica a tota acció educativa. Actuar en conseqüència amb aquesta mirada ètica demana l'aprofitament de totes les oportunitats. Demana fugir expressament de processos i activitats d'ensenyament-aprenentatge desconnectats d'un context socioafectiu i de l'aproximació emocional. Aquesta mirada entenc que només comprenem en profunditat i en totes les dimensions possibles, inclosa la dimensió ètica, allò que hem viscut per l'experiència i la vivència, a partir de les quals hem reflexionat, duent-les a la dimensió del pensament, imprimint un circuit per fer servir una expressió més tecnològica, que una vegada que quedi impresa en el nostre cervell, passa a formar part del nostre aristeia, de la nostra competència de pensar el nostre jo, només amb sentit quan viu immers en el nosaltres. Perquè entenem que, com sintetitza tan encertadament Herbert Read en el seu llibre L'educació per l'art, la finalitat de tota educació és ajudar l'individu a créixer en la seva singularitat, que només troba la seva raó de ser dins d'una comunitat. La integració, entesa com la reconciliació del singular individual i l'entorn social, és una condició imprescindible perquè home esdevingui ciutadà o ciutadana de ple dret. I per acabar, pel que fa al com. Educar des de la creació de climes i condicions que generin benestar i confiança és, segons la nostra manera d'entendre-ho, imprescindible. Com diu Merrier, l'educació és art perquè quan eduques gestiones l'imprevist. I si no, veniu a Ciutat Meridiana.
i veureu quants imprevistos. En cadascuna de les nostres accions educatives posem en joc la nostra creativitat, la nostra competència artística. Allò que ens permetrà recórrer el camí educatiu amb cadascú és l'esperança en l'altre. Perquè qui té esperança és qui espera i confia que l'altre tirarà endavant i que tirarà endavant el seu projecte vital, que no és el meu, que és el seu. Aquest com es troba avui en dia amb enormes dificultats, que s'originen altra vegada en un prefix de negació, que és el des, de la desatenció. La crisi d'atenció la patim a totes les edats i en totes les dimensions. I deixeu-me dir que en aquest terreny l'educació desaprofita i molt, i ara escombro cap a casa, les eines precioses que són les arts. I d'entre les arts efímeres, aquelles que no podem tenir, que només ens atreveixen i ens deixen una empremta en el que som, faciliten noves relacions comunicatives entre els individus. I els permeten, a més, una cosa molt important, que és l'expressió simultània del divers, en un procés compartit de bondat i de bellesa. Perquè les arts fetes en comunitat són cooperatives en essència. Les arts fetes en comunitat són generadores d'un clima i condicions que fan de l'atenció, però també del rigor i la disciplina personals i col·lectius i grupals, una necessitat, mai una imposició. El teatre, que a l'antiga Grècia era el bressol del pensament crític de la ciutadania, la música i la dansa, que formaven la part de la paideia, són facilitadors extraordinaris del conreu de la mirada, de l'escolta, del tacte, que són els sentits que ens cal recuperar, els que ens permeten reaprendre l'atenció, amb els que recuperarem el ser tocats. I només si ens deixem colpir, si ens tornem a deixar tocar, reviurem la permeabilitat emocional i estarem refent un camí d'esperança i, per tant, un camí d'una vida vivible. Moltes gràcies. També, com és tradicional en cada inici de curs, en cada inauguració del curs, ens ve de gust tenir un record per a aquells professors que en aquests moments ja han deixat d'estar en actiu i han passat a ser professors jubilats, però que durant molt de temps han estat aquí, curs darrere curs, a les nostres aules, les nostres reunions i treballant amb nosaltres. I per això, en primer lloc, volem fer un record d'aquest cas que s'ha jubilat. S'ha jubilat, només s'ha jubilat, eh? Sembla que parli. La Cecília, la professora Cecília Llobet, del Departament d'Ètica, Llengua, Literatura i les Ciències Socials, que desgraciadament avui no ha pogut venir, que s'ha disculpat i s'ha excusat, i que igualment en nom seu pujarà la Dolors a recollir aquest ram que tenim aquí i que ja li farem arribar, i igualment com l'aplaudiment que... I també hem sabut que no ens constava, però també li farem arribar que s'ha jubilat, en aquest cas no de cap departament de la unitat, sinó de cap departament de la facultat, sinó d'una de les unitats departamentals que més presència té aquí, que és la de Psicologia, l'Isabel Guiburg, també. I per tant, també un aplaudiment i un agraïment a la seva tasca. I l'altra cosa que també tradicional fem és fer un reconeixement a tots els estudiants que van acabar la carrera i van rebre el Premi Extraordinari. En aquest cas, ho fem dels que van acabar el curs 2016-17 i que, després de tot el procés, van rebre aquest premi extraordinari. La majoria d'ells, per sort, perquè treballen, no poden ser-hi aquí. I ens n'alegrem que no hi siguin per aquest motiu. És una satisfacció tenir una bona taxa d'inserció, no?, aquí a la facultat, i per tant ens n'alegrem. I alguns, per sort, sí que han pogut venir aquí i també seran, doncs, com a representants de tots. De totes maneres, els diem tots perquè el reconeixement també sigui explícit. Del grau d'Educació Infantil, el Sergi Rodríguez Mateos,
la Xènia Martí Alabau, l'Ariadna Jerez Costa i la Sara Vicenç Iagüen. Del grau d'educació primària, l'Anna Marín Tabuenca, el Guillem Fargas Llavina, la Carla Gómez Betmar, l'Anna Montserrat Boades i la Laura Torrescana Codés, que crec que sí que ha pogut venir, no? Ha dit que segurament vindria, no hi és. Doncs la Laura Torrescana Codés i la Clara Bastard Gené, que sí, que en aquest cas sí que hi és. Felicitats. I també encara del grau d'educació primària, la Sandra Bautista González. I del grau d'educació primària en anglès, l'Anna Maria Sambola Figueres, la Mar Melendo Jiménez i la Beatriz Carretero Rosent. Tots ells, moltes gràcies. Del grau d'Educació Social, l'Adrià Tudel Arroyo i la Marta Raso Urbano. Felicitats. I finalment, del grau de Pedagogia, Héctor Fernández Sequí, que no sé si ha vingut, que ha dit que potser venia, no? I el Joan Rius Miralles. A tots ells, doncs, moltes felicitats. I pel que fa al màster universitari de formació del professorat de secundària, el premi extraordinari és per la Lídia Carrillo Alza, la Susana Campillo Muñoz, Federico Sasseta Ibáñez, Said Foutina Miravent, Laura Vilatura, Josep Ignasi Mena López, Carolina Nadal Estapé, Gemma Rosell Tarragó, Xesca Mangual Gaia i Roser Oms Pons. Moltes felicitats. Molt bé, doncs acabem l'acte d'inauguració del curs acadèmic 2018-2019 a la Facultat de Ciències de l'Educació. Com que és la meva facultat i com que estic substituint a la rectora, doncs aprofito per dir un parell de coses, ara que no em sent. En primer lloc, el que vull dir és felicitar i agrair a l'Esther Bonal la seva conferència magnífica. Jo crec que amb el teu missatge i sobretot amb l'acció socioeducativa que tu representes i que tu impulses, es condensen les quatre paraules que has citat d'Emili Lladó. Hi ha molt bé, molta veritat, molta justícia i en aquest cas particular jo crec que estarem d'acord en que també hi ha molta bellesa en tot el que has fet. Per tant, moltes gràcies. En segon lloc, vull felicitar també, ja ho ha fet la rectora, però jo m'hi vull afegir, al degà i a tot el seu equip, a les persones que heu tingut el coratge, la valentia i la generositat de repetir mandat, moltes felicitats i moltes gràcies. I a les persones que s'incorporen noves a l'equip, felicitats i endavant, perquè ja veuràs que és un projecte ben interessant. Jo crec que dirigir una facultat és un projecte molt interessant. També vull donar la benvinguda novament a la nova, no tan nova, administradora de centre, en aquesta nova etapa que ara enceta. Per mi és un plaer veure't aquí també i veure que continuaràs una feina que vas fer tan i tan bé, doncs, en etapes anteriors. I a la resta de companys i companyes, doncs, saludar-vos, perquè sempre és un plaer venir a la facultat i vinc menys del que m'agradaria. Crec que és molt interessant que hi hagi un equip que doni continuïtat al pla estratègic, que consolidi projectes i que busqui la participació en un moment en què això és ben difícil,
i que ho centri en els tres eixos que ha explicat el degà, en la qualitat de la formació, en enriquir l'entorn, i amb això hem tingut algunes converses específiques, i amb la meva feina actual he tingut oportunitat també de dialogar-ho amb algunes de les vicedeganes, però he tingut l'oportunitat de veure escenaris, entorns enriquits d'aprenentatge, i jo crec que nosaltres hem d'agafar aquest desafiament i potenciar-lo al màxim. Ja hi ha iniciatives en aquesta facultat, el Knowledge Hub n'és un exemple. És una sala que aquelles persones que no l'hagueu visitat us convido que ho feu, perquè mostra una mica aquest interès de transformar els espais, perquè quan transformes els espais dones missatges diferents i impulses a fer coses diferents, de manera diferent. Els espais tradicionals molt sovint conviden a utilitzar estratègies tradicionals i a comportar-se de maneres tradicionals. I això no és ni el que necessitem aquí dins ni el que necessita la nostra societat. Per tant, impulsar aquest enriquiment dels entorns em sembla ben interessant, i amb la xerrada d'avui no parlar de compromís amb la societat i de compromís amb l'entorn seria quasi una descortesia, per utilitzar un terme molt suau. Per tant, aquest triple compromís em sembla que és ben important. Els desafiaments són múltiples, és veritat. La rectora ja s'hi ha referit, però tenim un escenari polític molt complex, i tant a fora, en el país, com a dintre la universitat, i ja ho heu pogut comprovar, i això ha generat passions de tota mena, il·lusions i desil·lusions molt grans, en som ben conscients, tenim una realitat molt diversa que s'ha de gestionar. Tenim gent que opina de maneres molt diferents, i això és molt complex de gestionar, molt complex. I a més, particularment en el camp de l'educació, tenim amenaces molt concretes, i és que tot aquest context complex i crispat ha utilitzat l'educació i l'escola en particular com a arma dialèctica il·lícita, diria jo. I ha criticat i ha amenaçat models d'èxit, dels quals moltes de les persones que han treballat en aquesta casa i que treballen en aquesta casa en són defensores i impulsores. I han defensat amb valentia models que són d'èxit, però que en canvi són qüestionats. Tenim altres problemes importantíssims, i el degà s'hi ha referit, i la rectora ja també ho ha explicat, no?, que amb el màster de secundària doncs, tenim també problemes, perquè sembla que tot això de fer les coses online i a distància, com que sembla sona més modern, sembla que sigui millor, quan moltes vegades porta implícita l'amenaça de la descapitalització, del desfinançament, i de no valorar una cosa que nosaltres hem de defensar molt, amb molta fermesa, que és el valor de la interacció cara a cara. Sense la interacció cara a cara no haguéssim pogut fer les dues cançons que hem fet avui, per exemple, sense anar més lluny, no? I no ens haguéssim sentit commoguts, com crec que ens hem sentit la majoria dels que estàvem aquí, participant no només de l'experiència estètica, sinó també dels missatges que totes dues cançons doncs, mostraven, no? Tenim desafiaments interns, també. Tenim un context de precarietat que no només afecta el PDI, sinó que afecta també el PAS. En el cas del PDI, mica en mica, sembla que es va desbloquejant, i moltes persones que esteu aquí, mica en mica, heu pogut aconseguir consolidar posicions que us mereixeu des de fa molt de temps, però amb el PAS, algunes encara no, però arribarà ben aviat, afortunadament, però en el cas del PAS encara no estem en aquest escenari. I aquest és un desafiament importantíssim per a la nostra universitat i per a aquesta facultat també en particular. A més, tenim tots els desafiaments de l'oferta canviant, de les noves demandes, però també tenim moltes oportunitats. I jo crec que en contextos de crisi com els actuals, que ja s'arrosseguen des de fa molt de temps, i crisis noves que estan arribant també, jo crec que és fonamental tenir una facultat activa, tenir una facultat compromesa, com és el cas, i tenir una facultat que sigui referència en innovació, en qualitat i en transferència. Des de la meva posició fora de la facultat en aquests moments i coneixent a persones que treballen en moltes altres facultats, he pogut comprovar com aquesta facultat és referent en algunes coses, però en algunes coses que podria ser referent no ho és. No perquè no es facin molt ben fetes les coses, sinó perquè a vegades ens falla una altra dimensió de tot això, que és la comunicació, que és el ser capaços de transmetre i demostrar tot allò de bo que fem i que molta gent no coneix. Perquè aquí hi ha molt talent i aquí hi ha molta feina ben feta, però moltes vegades aquesta feina no arriba. I jo crec que aquest és un desafiament important, que s'afegeix als que ja coneixem i amb els que ja estem treballant, com la interdisciplinarietat, com intentar situar l'estudiant al centre del seu projecte d'estudis, com millorar les metodologies i, naturalment, l'avaluació.
però hi ha nous desafiaments que jo crec que una facultat com aquesta ha d'entomar molt decididament, i alguna vegada ho hem comentat amb el degà, i jo en vull citar només dos. Un és aquest enfocament que està fent fortuna en el context internacional, que jo he pogut veure i conèixer visitant algunes universitats, que és aquest enfocament que s'anomena l'enfocament cap als desafiaments. Això no és res nou aquí, però moltes vegades no ho hem enfocat així. Això de l'enfocament dels desafiaments, per exemple, ho estan desenvolupant al Tecnológico de Monterrey, per posar un exemple, on abans del 2020 dedicaran un semestre sencer de tots els estudis que imparteix aquesta institució, que és sòcia nostra al European Consortium of Innovative Universities, que hi fa una universitat de Mèxic amb un consorci europeu, bueno, és associada i és una universitat molt potent que té més de 90.000 estudiants. Bé, un semestre sencer destinat a entomar desafiaments socials de l'entorn i a organitzar grups d'estudiants que de manera interdisciplinar, per tant estudiants de diferents títols, dedicaran un semestre sencer, sense assignatures, a intentar resoldre aquell desafiament i a donar respostes a aquell desafiament, en forma de projecte, en forma de solució tecnològica, en forma de procés, en forma de metodologia, en formes diverses. Aquest enfocament de desafiaments cada vegada s'utilitza més en molts altres contextos i estan creixent plataformes internacionals en les quals empreses, ajuntaments, organitzacions, ONGs poden proposar desafiaments socials, econòmics, de producció, de benestar, del que sigui, i convidar, a vegades amb recursos econòmics, a vegades no, a que algú altre o a que equips de persones o d'institucions treballin per donar resposta a aquells desafiaments. En el nostre cas és evident que de desafiaments socials no ens en falten. I l'Esther n'ha esmentat alguns, i efectivament, anant a Nou Barris, anant a Ciutat Meridiana, però és igual, anant a Can Rull o anant a qualsevol barri de Sabadell o de Cerdanyola, o en trobaríem moltíssims d'aquests desafiaments. L'enfocament de desafiaments és un enfocament que ens interpel·la i ens provoca com a professionals, per veure si realment som capaços de mobilitzar tot allò que sabem fer molt bé per donar respostes reals i efectives a problemes reals que tenim en el nostre entorn. I això pot implicar des de pràcticums, fins a treballs de final de grau, fins a finals de treball de màster, fins a moltes altres activitats. O fins i tot aquest esforç que hem intentat anar fent i que en algunes vegades ens n'hem sortit i en altres no, de treballar més interdisciplinàriament. Sense parar tant esment de si tots els meus temes estan en l'assignatura que comparteixo, o si no cal que hi siguin tots els meus temes, sinó que l'important és establir un diàleg amb una persona que ve d'una altra facultat, que té una altra mirada, que té una altra sensibilitat, dic d'una altra facultat, o d'un altre departament, o d'una altra àrea, és igual. Bueno, el tema dels desafiaments el poso sobre la taula i convido a que tothom el vagi pensant i vagi pensant de quina manera el podríem implementar. L'altre és el d'un concepte anglosaxó que són, i que té a veure amb aquest també en part, que són els labs, els laboratoris, els living labs, és a dir, aquells espais que s'estan també desenvolupant a tot el món, en els quals es fomenta allò que en diuen la cocreació de coneixement. Amb aquella idea de que, ens agradi o no ens agradi, el coneixement ja no només està a la universitat, sinó que el coneixement està a molts altres llocs i el coneixement es genera en molts altres llocs. Seria molt bo buscar sistemes, entorns, espais enriquits que permetin que persones que venen de diferents contextos puguin, a vegades sense una finalitat concreta, però dialogar, conversar, discutir per co-crear coneixement. Perquè no tenim el monopoli. A principis del mes de setembre va sortir a la premsa de tot el món aquella notícia de que Google i 30 empreses més multinacionals deixarien de considerar les credencials universitàries com a requisit o com a element clau per seleccionar el seu personal. Això és una tendència que és global, i que ens obliga a no a renunciar a tot el que fem, que ho fem bé, sinó a repensar com podem no perdre el tren, doncs, de la societat, del nostre entorn i dels desafiaments que ens ocupen. Però quan una persona a través de Google pugui trobar una activitat formativa que pugui fer d'una manera més flexible amb professionals boníssims de tot el món i en interacció amb persones de tot el món, probablement no ens escolliran a nosaltres. I això com a mínim ens ho hem de plantejar.
perquè nosaltres tenim l'obligació de conservar determinats sabers, però també tenim l'obligació de donar respostes a desafiaments que tenim en el nostre entorn. I tot això, efectivament, i reprenc el que deia al principi i acabo, tenint molt present que el que busquem amb tot això no és donar respostes al mercat productiu, com algunes vegades ens demanen, sinó promoure el bé, la veritat, la justícia i, si pot ser, la bellesa. Que tinguem un bon curs 18-19. Gràcies.